Soc en Roger, soc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i instructor de Pilates. I a la sessió d'avui us tinc preparat tot el que s'ha de fer abans de començar una sessió de Pilates. A Pilates sí que, com bé sabeu, el cos treballa molt els estiraments, la cadena posterior, cadena anterior, però a vegades també doncs, articulacions i músculs estan en constant treball. També fortifiquem. Llavors, important, dedicar-hi una estoneta, uns minutets abans de començar els exercicis, a fer moviment articular i a fer doncs, estiraments que després la musculatura ens agrairà a la vegada que comencem els exercicis. Llavors, us proposo jo una sèrie de moviments articulars i estiraments que du a terme doncs, just abans de començar la sessió o els exercicis que anem a fer, que jo crec que aniran superbé. Llavors, sempre, tenir en compte que per anar bé s'han de començar de dalt cap a baix. És a dir, nosaltres ara començarem de dalt cap a baix, començant pel coll. Començaríem amb rotació de coll poc a poquet, buscant barbeta que vagi en paral·lel a l'espatlla, poc a poquet. Continuaríem amb el coll. Ara què faríem? Abducció-adducció, és a dir, l'orella aniria a buscar l'espatlla, o ens hi apropem al màxim possible, mini parada al mig, i anem apropant-se cada cop orella a l'espatlla. Molt bé, a poc, continuem amb el coll. Ara què faríem? Flexió-extensió, anar a buscar barbeta, zona, com si baixés a la zona pectoral, i pugem una mica, no fem hiperextensió, perquè per les cervicals és una mica lesiu, sinó que pugem una mica la barbeta. La flexió sí que la podem realitzar fins al tope, i l'extensió només pugem una miqueteta amb inclinació diagonal. Molt bé, del coll, passem. Articulació a les espatlles, faríem rotacions cap endarrere, cercles, ben amplis, i en coordinació, les dues a la vegada, poc a poquet. Buscant aquesta obertura, com si volguéssim créixer de pit d'esquena, pam pam, poc a poc. Si podem, les mans enganxades al quàdriceps, a la cuixa. I què faríem? Poc a poquet, si hem treballat cap endarrere, ara faríem el canvi cap endavant. Busquem igual. Aquests cercles grossos, poc a poquet, pam pam, pam pam, amb la mateixa coordinació. Molt bé, un cop això que faríem? Ara faríem elevació, espatlles cap amunt i deixem caure, pam, els braços, com morts. Pugem, deixem caure cap a baix, bueno, acompanyem una expiració. Els dos a la vegada, baixem. Molt bé, continuem. Espatlles, un cop això que faríem? Doncs faríem, aniríem a buscar amb una mà la ròtula, pujaríem espatlla contrària. Pam, fem aquesta torsió que ens en va superbé perquè és una torsió de columna. No només aquí estem movent les espatlles, sinó que la columna ens està fent una bona torsió. Pam, lateral. Costat a costat, podem fer una mini parada al mig si volem. Un cop això, què farem? Continuem amb espatlles. Exercici cognitiu. Aquí, amb molta coordinació. Una espatlla endavant al mateix temps que l'altra van darrere. Pam. Una endavant, l'altra endarrere. Així posem un component una mica més cognitiu. Pam. Endavant, una endarrere. Endavant, endarrere. I al revés, la que anava endavant passa endarrere i l'altra que va endavant. Pam, pam. Poc a poc. Pam, pam. És important que sempre treballem per les dues bandes igual. Pam, pam. Les mans enganxades igual als quàdriceps a la cuixa. Molt bé, un cop això, baixem. Anem cap a baix. Ara què faríem? Rotació de tronc. Podem col·locar les mans al mig, juntes com vulgueu, però anirem a fer bona rotació de tronc, expirant al costat, inspirant al mig, anem a buscar al màxim l'altre costat. Abans de fer la torsió,
rotació. Poc a poquet. Un cop això, malucs. Què faríem? Mans a les crestes ilíaques, el que es nota maluc. Aquí a la punta hi faríem retroversió o antreversió. Retroversió és quan apretem cap endavant. Podem fer aquí uns quants segons. I antreversió cap endarrere, deixant aquí la musculatura lumbar un poc. En posem lateral, això ho veieu bé. Tornem. Retroversió cap endavant. Antreversió, pugem sacre i deixem, exigirem aquest pont lumbar. Endavant. I ante endarrere. Farem unes quantes repeticions perquè treballi bé la zona del maluc i podem exigir el moviment. Molt bé, un cop això, baixaríem genolls una mica flexionats, mans juntes i anem a treballar una mica la cadena posterior del tren inferior, també a l'esquena, també en el superior ens ajudarà, i anem a fer unes 10 repeticions de rebots. Pam, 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 poc a poquet. Aquests rebots, important que els genolls estiguin flexionats per no tirar molt d'esquena, i un cop acabem pugem poc a poquet, columna a columna, lumbars, dorsals, cervicals, estirem quàdriceps, aguantem aquí, anem a fer canvi, molt bé, també a part d'estirar aquí sobretot el recte anterior del quàdriceps, important perquè és exercici de propriocepció, l'altre peu que està aguantant el turmell, aquí està rebent molta informació. Flutri, agafem per sota ròtula i pugem al màxim possible, gradualment, doncs el genoll cap a la zona pectoral, estirem glúten, anem a l'altre, i també cap amunt, poc a poquet, sempre si us fixeu en un punt fix és molt millor per no perdre l'equilibri. I acabaríem baixant a baix de tot, doncs fent en els turmells una mica de punta flex, podem fer 10 a cada, flexió-extensió, pam. Treballem una mica aquí doncs l'articulació del turmell, totes les feixes, tendons, lligaments, i aniríem a l'altre. Molt bé, podríem acabar doncs també amb el turmell, ja veieu de dalt fins a baix, fent rotacions, 10 rotacions internes. Quan acabem la interna externa, pam pam, pam pam, pam pam, remarcant com si el genoll tingués un pinzell i volguessin fer un cercle super ben fet, busquem obertura i anirem a l'altra, interna, pam pam, ens treballi bé tota aquesta articulació, i que l'acabem a externa. Molt bé, un cop fet això, ja tenim el cos preparat, les cadenes cinètiques ja estan aquí començant a agafar forma, calentonetes, i ara podríem començar amb els exercicis de pilates. Llavors sempre és important dedicar-hi aquests 5-10 minutets abans de fer els exercicis, que el cos ho agrairà, i la sessió de pilates, ja veureu que podeu arribar molt bé a fer moviments que sense estirar prèviament no podríeu. Ens veiem a la següent sessió.